si no ho acabat més que ha pres a Madrid, després el Xavi Sabater, que ja no hi era, òbviament, que és la Tere Cunillera, la millor diputada del PSC i del PSOE, sense cap mena de dubtes, que m'ha ensenyat durant 4 anys a ser el mínim digne per la vida. Queda molt per a fer-ho. Lo que demostraria això és que l'he ensenyat a ser carinyós i educat amb sus mayores. Si jo fos a mestra, que no ho soc, estaria encantada de tenir alumnes com el Francesc Vallès, perquè podria dir que a l'acabar la legislatura se mereixeria 100% allò de progrés adequadament. Ha estat un gran diputat novato i serà un gran diputat veterà. Jo crec que la gent de Tarragona pot estar orgullosa de l'opció que va fer de presentar-lo i orgullosa del diputat que ha estat.